La Associació Cultural de la Falla Sant Nicolau Mosquit del Grau de Gandia ha celebrat el tradicional dinar del Putxero, tot un esdeveniment social amb el que s'inicia la setmana fallera a la ciutat. A l'acte acudiren representants de la Junta de Falles i de la Corporació Municipal. Un día muy especial porque el puchero para nosotros es el inicio de Fallas y es un puchero tradicional para los falleros de honor y es donde bueno, pues nosotros también hacemos un acto para ellos. Ahora ya no hay ninguna excusa, ya estén de Fallas. La semana fallera está así de boom. Ya no son es cuatro días de vestirnos de fallers. El cap de semana de abans ya se ha convertido en una tradición. Hoy estem así a la Falla del Mosquit. El seu puchero ya es histórico en Gandia, igual que hay tres sitios culinarios que hay en el nostre poble y eso marca el inicio de la nostra semana. El dinar marca l'inici de les festes falleres. L'alcaldessa de Gandia afirma que les falles són un dels motors econòmics de la ciutat i que ella, com una fallera més, les gaudirà al màxim. Avui estem a la Falla del Mosquit, que ens convida, com sempre, a aquest putxero que fan les dones i els homes de la falla. I, per tant, venim a disfrutar d'aquest plat tan típic, també valencià nostre, en un dia que ha aparegut una miqueta xelaet i per tant agrairem el caldo i res, a viure l'ambient en companyia dels fallers perquè és on millor se viuen les falles, en els casals i en companyia d'ells. El putxero d'aquesta falla, que es celebra des de fa 25 anys, és un plat molt tradicional, una variant més dels caldos que es fan a totes les regions i es caracteritza per portar verdura típica de la zona com batxoca, penca o napicol, a més de les pilotes de carn embolicades en fulles de col. Unes 300 persones han gaudit del mateix. Vam a pensar en poquius, però ara ja som molts, pues vienen los comerciantes, los que colaboran, la gente, las autoridades, les invitamos y vienen y a poquito hemos ido aumentando la cota. Bueno, la falla del Mosquito es una falla pequeña, pero somos gente muy humilde y muy buena y entre todos nos compenetramos y nos ayudamos unos a otros en los que podemos. Posar-li molta quantitat de carn, de condiment i de tot, perquè és que bo, és el que té. Divertir-se prou tots junts, tots els fallers, en harmonia, i germanor i res més. La Falla del Mosquit va néixer el 1979. Compta actualment amb més d'un centenar de fallers que cada any es troben més motivats i que lluiten pels millors premis, que sempre són benvinguts. Junt a la Falla Grau, són les dues úniques falles del Grau de Gandia. Es troben molt vinculades i es porten de meravella.